abans d'entrar en el detall del tema, en el detall que arribarem avui, sí que voldria posar el que explicarem en un cert context i aproximar-nos-hi d'una manera potser molt bàsica. És a dir, ens podríem fer les preguntes: per què estem parlant de cerques guiades avui? Qui necessita cercar? Què es necessita cercar? Què vol dir ajudar a qui cerque? Totes aquestes preguntes les orientem, i el primer que fem, o que us proposo que fem, és que ens posem a la pell d'una empresa. Parlarem d'empresa tota la sessió en el sentit més ample, eh? Qualsevol persona física i jurídica que vol dur a terme una activitat, la que sigui, finalista, no finalista, amb lucre, sense lucre, qualsevol persona que té una iniciativa i que ha de fer una activitat. Doncs jo, posant-me a la pell d'aquesta empresa, sóc una empresa i ja tinc el meu pla d'empresa, ja sé quina activitat vull fer, ja sé a on la vull fer, tinc el meu projecte o pla de viabilitat tècnica, que serà més o menys complicat depenent de la complexitat que tingui l'activitat que vull fer. Vale. I Jo sí, crec que ja Judit, l'estic bueno, compartint. Judit, moltes gràcies, reina. Moltes Us gràcies. podeu posar al xat si l'esteu veient bé? Sí, es veu, cerca guiada, sí, si pots Vale, pantalla gran, gràcies. pantalla Judit. Perfecte, Vale. perfecte. Doncs, això que dèiem, estic a la pell d'una empresa, ja tinc constituïda, tinc estudiada la meva activitat i ara, evidentment, em toca tenir clar, saber i tenir clar quins tràmits he de fer, quines obligacions he de complir. Passa, Judit, passa, ja estic a la següent. I també voldria saber, o m'aniria molt bé saber, quins suports de finançament pel meu pla l'administració em dona o tinc l'oportunitat d'accedir. D'acord? Per tant, un cop he fet els meus deures com a empresa i com a emprenedor i per tirar endavant la iniciativa, doncs és el moment en què em toca relacionar-me amb les administracions públiques. I sabem perquè ens ho hem dit, perquè realment això és recurrent i ara mateix tenim l'actualitat d'un altre cop, perquè és recurrent això, eh? Ens ho poden dir a nivell individual les empreses, ens ho poden dir les associacions empresarials, però sabem que aquest moment de relació amb les empreses en què s'ha de complir obligacions, les empreses es percep com un autèntic laberint, com una travessa per un laberint amb moltes administracions i amb molta dificultat per saber allò que toca fer per fer bé les coses. És a dir, ens situem en la pell de les empreses i les empreses volen fer bé les coses. Sabem que tenen aquesta percepció i, a més, sabem que l'esforç que han de fer no sempre el veuen justificat i que gastar temps i diners a la burocràcia, doncs bé, perceben que no acaba de ser tot això d'aquí proporcionat. La veritat és que és veritat, això són percepcions i tots els que estem aquí podem opinar, tenim una opinió de quant objectiu és, quant cert és, però és igual, només pel simple fet de que tinguin aquesta percepció ja hauríem de fer coses, però és que a més sabem que nosaltres no ho posem fàcil. Sabem que nosaltres tenim uns compartiments estancs, sabem que cada òrgan té la seua, el seu, la seua, això, els seus compartiments estancs fent molt bé les coses, però que això són dificultats. També hem de dir, per animar-nos i per posar les coses al seu lloc, que hem fet moltes coses, que s'ha millorat molt. S'ha millorat en instruments, s'ha millorat en la consciència que tots tenim de que realment ho hem de posar fàcil. Però, Judit, has passat molt ràpid, és igual, però és igual, això ja ho tindreu a la presentació. Però sí que és cert que ara ningú, ja ningú, ha d'anar d'un costat a l'altre, ningú ha de recórrer tot el periple d'ubicacions i de llocs per tota la ciutat, però sí que tenim un espai digital i que vigilem o ull en que en els nostres espais digitals de relació amb les empreses no ens quedin encara o que no tinguem encara laberints i murs electrònics, que poden arribar a ser no menys difícils de franquejar que els físics o que els presencials, d'acord? Aleshores, bueno, ja ens hem posat a la pell de l'empresa, hem compartit aquest diagnòstic, que és molt, ja molt públic, i ara una mica anem a enquadrar què volem cada part en aquesta relació. A veure, les empreses què volen? Les empreses volen començar a treballar
de manera ràpida i simple, perquè volen rendibilitzar les seues inversions, aquells diners que han previst de gastar en aquella iniciativa, i això, clar, ho volen fer el més aviat possible. I, a més, volen informació certa, entenedora, d'allò que han de fer. Bueno, més que voler, necessiten tenir informació certa i entenedora. I, també, en paral·lel, han de tenir l'oportunitat d'accedir o de conèixer totes aquelles activitats de foment i de suport de finançament, perquè moltes activitats poden existir, però si no, si la gent no hi poden accedir, doncs no anem bé. I l'altra part, què vol? Què vol l'administració? L'administració vol facilitar les coses, vol facilitar l'activitat. Ja fa molts anys que estem en aquest paradigma de la facilitació. Això és així de cert, és així, segur que ho volem tots. I, a més, volem i tenim l'obligació de treballar de manera eficient. Tenim l'obligació de treballar de manera eficient internament. Tenim l'obligació de tenir uns procediments sanejats, de fer les coses gastant els menys esforços possibles. I, a més, com que som l'administració, tenim la responsabilitat de vetllar i protegir els béns públics, la salut, el medi, la seguretat, els béns, en fi, és el nostre rol d'autoritat. És una funció pública que tenim encomanada i és aquesta funció pública la que realment justifica que posem obligacions i n'hem de posar, que fem controls. Justifica, entre cometes, que maregem una mica els que realitzen l'activitat econòmica. Però en aquest rol que, òbviament, tenim tota l'autoritat i legitimitat i hem de fer, perquè tenim obligació, hi ha d'haver també proporció, hi ha d'haver també una certa, hi ha d'haver raonabilitat. Les empreses, això que volen d'anar ràpid i de tenir-ho tot fàcil, això s'ho troben en molts moments del seu cicle de vida, en molts moments. S'ho troben quan comencen, és un moment molt delicat, evidentment, però se ho troben de manera recurrent perquè hi ha moltes obligacions que hem de posar, que estan justificades de posar, que moltes activitats cada any han de fer moltes coses, cada semestre han de fer coses. I, òbviament, quan volen tornar a incidir en una iniciativa de modificació, també ens han de tornar a justificar, a dir, i nosaltres ho hem de controlar. Per tant, les empreses el que volen és raonable, el nostre rol és més que raonable, l'hem de fer, perquè la societat ens encomana això de protecció i la protecció comporta posar obligacions i controls, però en aquesta relació i en aquestes voluntats hi ha d'haver raonabilitat. Doncs bé, en aquest marc de relació és en el que opera la FUE, la Finestreta Única Empresarial, que com a concepte, doncs és molt antic, és molt lògic i molt intuïtiu, i bueno, aquí recordem una mica de passada, la FUE és l'espai físic o virtual o digital on l'empresa té al seu abast doncs, totes les tramitacions i tots els serveis auxiliars o complementaris o que li permeten que li permeten complir totes les obligacions de tramitació per desenvolupar les activitats. I en qualsevol moment, en tot el seu cicle de vida, que ja hem dit abans, que són molts els moments en què l'empresa ha de trobar-se o ha de relacionar-se amb l'administració. I sense tenir en compte quina administració n'és la responsable, o millor dit, incorporant totes les administracions que són responsables. Per tant, la FUE és una estructura o una infraestructura de serveis cap a les empreses amb aquesta finalitat, amb la finalitat del compliment de les obligacions de tramitació i la FUE, òbviament, primer, no és cap unitat orgànica, no és la Generalitat, no són els ajuntaments, la FUE, bueno, com diem a la OGE, és de l'empresa per l'empresa i realment, bueno, la FUE insisteixo, és la infraestructura de serveis a on col·laborem o a on incidim o a on estem totes les administracions. ¿Vale? La FUE, la finestreta única, des de que s'ha implantat, ha provocat molts canvis i n'ha de continuar provocant doncs perquè aquestes voluntats que l'administració té i tot el seu capteniment de realment treballar en aquesta línia no està ni molt menys culminat. Per tant, ha de provocar molts canvis, però bé, entenc que sempre hem d'entendre i s'ha treballat en el sentit que aquests canvis no han de ser ni traumàtics, ni han de ser disruptius, ni han de ser res. Han de ser l'oportunitat de col·laborar, no l'oportunitat i l'obligació de col·laborar
I són l'espai de conjugar coses i de trobar totes les sinergies i totes les simplificacions possibles, d'acord? Aleshores, ara no incidirem perquè s'organitzen moltes sessions i moltes píndoles amb les eines que la FUE té, que posa a l'abast i que posarà perquè això està en constant evolució. Però avui sí que, i ara ja sí que ens centrem amb l'objectiu de la píndola, una d'aquestes eines són les cerques guiades, la cerca guiada de tràmits i la cerca guiada de finançament. Aquesta píndola està pensada per donar una perspectiva de les dues cerques. Al final acabareu veient que quan baixem en el detall incidim potser més en la de tràmits, tot i que fem pinzellada en la de finançament, però tenen molts paral·lelismes. Com a eina tenen molts paral·lelismes. Sí que és veritat que després, quan fem una petita repassada amb la naturalesa jurídica, la cerca guiada de tràmits té una incidència major, ja ho veurem. Però tota l'estona estem arrossegant les dues perquè totes dues són eines. Evidentment, la cerca guiada de tràmits respon a la necessitat i a l'obligació d'un compliment que tenen les empreses i que nosaltres hem de facilitar, i la cerca guiada de finançament respon a la voluntat de que l'oportunitat d'aprofitar-se de les iniciatives de foment de l'administració sigui també fàcil i estigui a l'abast de tothom, perquè de res ens serveix a les administracions disposar d'un crèdit, haver tot l'esforç, haver fet tot l'esforç de tenir recursos públics financers per posar-los a la mà d'arbres, si després hi ha un mur que aquestes empreses o no ho troben o quan ho troben és molt difícil o també ho tenen dispers perquè al final la realitat d'això que dèiem dels compartiments estancs es donen les dues vessants. ¿Vale? Aleshores, la cerca guiada de tràmits, no, no, recula, recula, Judit, un segon. La cerca guiada de tràmits i la cerca guiada de finançament com a eina tenen lògiques similars. Posem a disposició de les empreses la realització d'unes sessions de cerca a partir, amb les quals, a partir de que ells ens responen o ens manifesten la seva realitat de la seva activitat o de la seva necessitat de finançament, els hi retornem una prescripció o una relació de tot allò, de totes les obligacions que han de complir, en el cas dels tràmits, o de totes aquelles fonts o recursos de finançament que poden tenir en el seu abast en aquell moment en què ells ho estan demanant. ¿Vale? La cerca guiada és una eina de la FUE. És una eina orientada principalment... recula, Judit, sisplau. No passa res, no passa res. Has de donar marxa, eh? Vale, m'estàs Sobre marcant el ritme. Bé, bueno, sí. el que diré ara només té una part interessant. Òbviament, és una eina d'ús pensada per facilitar la vida al finalista, que és l'empresari, però és una eina que facilite o dona també informació a molts altres agents. Òbviament, als intermediaris, òbviament, a tota l'atenció en línia, les persones de l'administració pública que treballen en el món de les activitats, els tècnics municipals, bueno, la valoració que en tenim és que la valoren bé, perquè no tan sols per la seva part, sinó perquè realment les administracions diferents han de tenir un coneixement mutu. I, òbviament, els tècnics municipals, quan s'enfronten amb tot el panorama de tràmits de la Generalitat, a l'inrevés, igual, també. Hem de tenir aquest coneixement mutu perquè, si no, no complirem tot allò que hem dit que volíem, aquelles voluntats que hem dit que teníem de posar fàcils les coses. Per tant, és una eina que a ells els hi va molt bé, també. Per tant, no està pensada per ells com a ús final, però sí que, de manera instrumental, els hi va molt bé. I, òbviament, nosaltres creiem, i també hem anat comprovant, que és una eina que pot arribar a donar també molta informació als òrgans competents de la Generalitat, en aquest cas, que entenc que sou les persones que esteu, d'on proveniu les persones que esteu en aquesta sessió, d'acord? Llavors, ara sí que anem a anar més, entrem ja més amb el tema cerca. Tres diapositives sobre la naturalesa jurídica. A veure, això és important que se sàpiga. Són eines que podrien ser unes eines facilitadores, però que tinguessin una component, o no tinguessin component jurídica, o la tinguessin molt menor. Doncs no, tant la cerca guiada de tràmits com la de finançament estan regulades, tenen naturalesa jurídica. Vol dir que hi ha una llei i un decret que les regula, que estableix drets i deures respecte a elles, a les parts, a les dues parts, i que diu
Fins a on ho ha de dir una llei i un decret, diu com ha de ser, com han de ser aquestes eines. Bé, això ja ho teniu. La llei fixa que la FOE ha de tenir de manera vinculant una cerca guiada de tràmits i que ha de disposar d'un servei de finançament unificat on la cerca guiada de finançament és una de les peces importants. M'aturo a vinculant. Què vol dir vinculant? Vinculant, per mi, entenc que és allò que realment és la part més jurídica de tot això d'aquí. Vinculant va dir que si nosaltres oferim aquest servei i en l'oferiment o en el resultat d'aquest servei hi ha una discordança entre allò que li diem a l'empresa i la normativa, això, en el cas de que qui trobés a faltar o qui evidenciés aquesta discordança hagués de fer requeriments, la discordança és al·legable. És al·legable i mai podria donar lloc a una infracció. Després, quan entrem en el detall dels resultats, matisarem una mica allò de la vinculació, d'acord? I, a més, ja hem dit que també hi ha un decret que ho desplega, és la pròxima diapositiva, i el decret, com tots els decrets, doncs donen detall, despleguen coses, com han de ser els resultats de les cerques, estableix que les cerques han de donar com el resultat ha de concordar necessàriament amb el que preveu la normativa en cada cas, estableix responsabilitats de les administracions i les unitats envers l'eina, estableix com es fa el manteniment i estableix la relació de la cerca guiada de tràmits, en aquest cas, amb altres serveis de la FUE. Que no, aquí no hi entrarem, l'àrea privada, els serveis proactius, la tramitació unificada, que tots són peces que aquestes dues disposicions defineixen per la facilitació i per les empreses. I una tercera aspecte de la naturalesa jurídica, Judit, em passes, són les obligacions que cap a les administracions ens dona aquesta normativa. A veure, hi ha obligacions procedimentals, és a dir, les cerques guiades han de ser peces actualitzades per definició i, doncs, per exemple, tothom que provoqui un canvi normatiu o de procediment que afecti, ens ho ha de comunicar a l'OGE, perquè l'OGE és la unitat orgànica, aquí sí, que gestiona la FUE, en 15 dies. Això és un detall de fins a on s'arriben a regular les coses. Després també, òbviament, que s'ha de facilitar tota la informació, la cerca ha d'estar actualitzada. I també el desplegament jurídic ens posa un mandat i ens diu que tenim l'obligació de tenir a la cerca guiada tots els tràmits relacionats amb l'inici de l'activitat. Allò que dèiem dels diferents punts, dels diferents moments en el cicle de vida, la cerca guiada ha de donar servei a tots els moments de la vida de l'empresa. Però ara el mandat que tenim normatiu és que hem de posar tots els tràmits d'inici d'activitat econòmica. Teníem una fita que ja ha passat, òbviament, que era el gener del 2003, i actualment tenim el 94% dels tràmits identificats d'inici d'activitat i de les tres administracions. Ara, en aquest moment, ens queden 20 tràmits, però això està viu. Tots sabeu que tràmits en generem, en donem de baixa, en desagreguem, n'agreguem, per tant, això està viu. I aquí volia destacar que la naturalesa jurídica de la cerca ens obliga a mantenir tot això actualitzat. Passa, Judit, si et plau. Ah, bueno, bé, després hi ha un... Bueno, aquest últim aspecte era... Aquest últim aspecte era... Aquest aspecte de que les administracions hem d'acordar procediments de tal manera que s'hagi d'aportar la informació una vegada i les dades una vegada, això la cerca no ho arregla, ni ho arregla ni ho desarregla, però la cerca guiada ho posa de manifest. Per això ho evidencia, ho aflora. Per tant, per això ara us he volgut destacar aquí amb el tema jurídic. Lema, això és com un lema. La cerca guiada de tràmits no és un cercador de tràmits. És una sessió de preguntes i respostes que, a més, que respon a la necessitat de l'empresa de saber de forma personalitzada i adequada a les seves característiques quins tràmits ha de fer per iniciar la seva activitat. La cerca guiada no està orientada a tràmits.
La cerca guiada no està orientada a reglaments o a famílies de reglaments. La cerca guiada està orientada a l'empresa i, per tant, a l'activitat, que és el que l'empresa sap, el que l'empresa coneix i el que l'empresa té parametritzat. I qui diu l'activitat diu tots els elements relacionats directament amb l'activitat. Com serà l'establiment on faré la meva activitat? Quins paràmetres tindrà? Quines alçades? Quines dimensions? Quins productes vendré? Quins productes compraré? Quins residus generaré? I tot això és enfoc a empresa i activitat. I això, en aquesta sessió de cerca, l'empresa ho sap, és el que ella sap i és el que nosaltres hem de saber per arribar a la conclusió de quines obligacions ha de complir. Merci. Com hem parlat de resultats, doncs ara anem una mica a aprofundir en quins resultats ens dona la cerca. La cerca guiada, i per tant l'eina que la instrumentalitze, genera una relació de tràmits, que són aquests tràmits necessaris que s'han de fer. De les tres administracions, de les tres administracions que operen en aquest moment... Ui, Judit. Judit, ai, saps què ha passat? Perdoneu, Judit. Aquest S'ha altre desconnectat. fora s'ha desconnectat. M'ha Vale. tret fora a mi. Ja he tornat? Sí, no, has tornat però no ho comparteixes, però és igual, continuo. El que passa és que sí que aquesta part esquemàtica va bé veure-la perquè si no és una mica... Vale, doncs els resultats. L'eina genera una relació de tràmits. Aquesta relació de tràmits, en aquesta relació de tràmits, de manera dinàmica, enllaça amb la fitxa de cada tràmit. En la fitxa de cada tràmit, disculpeu, o de cada modalitat, o de cada formulari que s'ha de, d'acabar executant, s'enllaça amb la documentació, amb els requisits, amb els llocs de presentació, amb els terminis, amb les taxes. A partir d'aquí, i també com un altre resultat, es generen els informes. Informes que resumeixen tot aquest detall i tot aquest desglòs. Aquests informes es poden imprimir i es poden desar. D'acord? La sessió de cerca guiada, els resultats de la cerca guiada, es passa, Judit, sisplau, es poden obtenir de dues maneres. Des d'una sessió feta des de la part pública, des de la part pública, des de la web, que on no t'has loginat, no t'has identificat. Passa, si et plau, Judit. Què passa? Bueno, Judit, em sents? Vale. Doncs es poden fer des de la part pública, i si la fas des de la part pública, la cerca s'identifica amb un codi, que després ho veurem, i aquest codi sempre, sempre et permetrà recuperar els resultats que havies obtingut, o es pot fer des de la part privada, des de l'àrea privada. Si es fa des de l'àrea privada, la cerca queda vinculada al NIF, al NIF de qui fa la cerca, i es permet a l'administració i a l'empresa, amb els mecanismes que s'estableixin, enllaçar aquesta cerca amb altres facilitats o serveis, com són els serveis proactius i com són la tramitació unificada, que segurament també n'heu sentit a parlar. Vale? Per tant, les sessions de cerca guiada es poden fer des de dos llocs, un públic on no hi ha cap identificació, no es vinculem amb cap NIF, i qui fa la cerca pot guardar-se el codi que després veurem i reproduir, o es pot fer des de la part, o es pot fer des de l'àrea privada, que és igual, que era la diapositiva anterior, a on sí que quede vinculat al NIF. Després veurem una mica més de detall. En els resultats de la cerca, els tràmits municipals com s'hi veuen? Els tràmits municipals, en el moment d'integrar-se a la finestreta i, per tant, a la cerca guiada, s'integren de manera harmonitzada, és a dir, s'integren de manera única en quant a informació i en quant a formularis, i aquestes decisions dels tràmits que s'han anat harmonitzant i s'han anat posant de manera comuna i única es pren en la Comissió per la Facilitació d'Activitat Econòmica. Tràmits municipals que ja, pels quals ja s'ha fet aquesta tasca, doncs hi ha tots els tràmits, ara ho estic dient així de memòria, tots els tràmits de la Llei d'Espectacles, tots els tràmits de la Llei de Facilitació, que són la intervenció municipal per les activitats de baix risc, tràmits que ja són que se deriven de la Llei de Medi Ambient. Me'n deixo, però bueno, és una tasca que es va fent. És a dir, els tràmits municipals que estan a la FUE i que, per tant, apareixen a la cerca, són tràmits pels que prèviament s'ha fet aquest redisseny.
que per mi és on hi ha el valor afegit. El redisseny d'harmonitzar-les, presentar-les de manera única. I això es decideix a la Comissió de Facilitació per la Facilitació de l'Activitat Econòmica. A la cerca guiada, els resultats de la cerca guiada són vinculants a allò que dèiem, de que ens obliguen a l'administració en el moment en què es fa la cerca. Sí que introdueixo aquí una especificitat que és jurídica, que actualment totes les característiques urbanístiques d'usos dels municipis no estan incorporats a la cerca. És a dir, qui fa una cerca guiada encara no troba la cerca si a tal lloc de tal municipi l'activitat que vol fer pels usos urbanístics pot o no pot o de quina manera. Això encara no està posat a la cerca. És una de les millores que després veurem que cal fer. I per aquest tema de la vinculació, de la certesa i la precisió en els resultats, la persona que fa la cerca els ha d'actualitzar en el moment. És a dir, si tu vols iniciar una activitat econòmica, la teua inversió d'aquí 9 mesos i ara fas una cerca guiada, quan estiguis a punt de fer executable la teua inversió, has de tornar a fer la cerca guiada. És en aquell moment en què aquella vinculació jurídica que us comentàvem, d'acord? Anem avançant. Bé, aquí fem un recordatori que, clar, vosaltres, tots els que esteu aquí, entenc que ja és, això ho teniu conegut. Quan parlem de tràmit, de què parlem? De tràmit és la unitat en la que hem organitzat totes aquestes obligacions i compliments i que provoca una sol·licitud. I, per tant, nosaltres, en els nostres espais digitals i a la Generalitat, li hem donat uns continguts, li diem fitxa de tràmit, i li hem donat uns continguts mínims de tot, de requeriments, d'informacions, de documents. Doncs això per nosaltres això és el tràmit. I que tenen una visió única per tothom. Canal Empresa, Generalitat, és a dir, que entris per on entris per accedir a aquestes informacions de tràmits, és únic. La informació dels tràmits municipals també té aquest aspecte, és a dir, tots els tràmits municipals que estan a la FUE i que, per tant, estan a la cerca guiada, tenen un aspecte similar, amb una estructura de continguts igual, responen amb aquests tràmits harmonitzats i òbviament, inclou la variable municipal, perquè en el moment, allò que de les fitxes nostres tenen que diu vés-hi, en el moment d'anar-hi, te'n vas, llavors sí que te'n vas a l'espai digital de cada municipi. D'acord? Vinga, continuem. Continuem. On trobem la cerca guiada? Com dius? Ah, perdona, no, on trobem la cerca guiada? Vale. Doncs bé, això igual també ho coneixeu, no ho sé. La trobem des de molts llocs. Jo ara, fins i tot quan fèiem això, dic, hosti, quin mareig, deia, perquè es troba des de tants llocs, vaja, que és que l'has de trobar, vaja, que no t'escapes de trobar-la. La trobes en aquests banners al principi de Canal Empresa, molt identificada cerca de Canal. Veieu que a dalt també hi ha la cerca de finançament. Disculpeu, fa tràmits, però en els accessos, en les estructures, hi ha paral·lelisme total de totes dues, La trobes al Canal Empresa, la trobes quan, a la pestanya de tràmits i formularis. Quan has entrat a la pestanya de tràmits i formularis, la trobes en banners específics. Igual també la trobes més avall. Sí, també la trobes. Ja veieu que amb aquesta pàgina la trobem a dos llocs, vale? La trobes, passa, Judit, sisplau. No, disculpa. Passa més en... No. Quan entres a la cerca per qualsevol d'aquests accessos, tens aquesta panoràmica d'aquí. Tens... Clic a judici, clar, tens a sota tota una sèrie d'informacions operatives i potser fins i tot tecnològiques de l'ús de la cerca i després tens totes les opcions d'iniciar una cerca nova, recuperar les sessions, allò que dèiem de que tens un codi, sempre tens un codi, la pots recuperar, òbviament tutorials i altres serveis que et poden fer falta, com la bústia, que això són serveis generals, però que et poden fer falta quan estàs en el context d'una cerca. Passa, Judit, sisplau. Aquí. També trobem la cerca guiada en l'àrea privada. En l'àrea privada. Aquesta diapositiva la trobem en l'àrea privada. En l'àrea privada trobem, òbviament, la possibilitat de fer la cerca, i com que aquí les cerques són nominatives i estan vinculades amb el meu NIF, amb el NIF que fa la cerca,
No, ara no us explico el joc del representant, però també hi haurà el mateix joc que tenen els representants en la relació dels seus clients i l'àrea privada tindrà la cerca guiada, d'acord? Ara ho simplifico i ho deixo en els titulars, vale? I Vale, després... Ah, digues, sí, correcte. la possibilitat de poder fer una cerca guiada des de l'àrea privada de Canal Empresa està en que fas una cerca guiada que no és anònima, sinó que ja està lligada a les teves dades. I a partir d'aquesta cerca guiada podràs fer la tramitació unificada i podràs rebre serveis proactius per part de l'administració de dir, ei, sabem que tu has fet una cerca guiada perquè l'has fet des de l'àrea privada, sabem que tu has començat a fer aquest tràmit, mira, aquest tràmit ja està finalitzat, pots seguir amb el proper. Vull dir que la cerca guiada a l'àrea privada l'han posat ara fa poc i és molt rellevant perquè podrà donar molt bon servei a les persones que la facin de forma autenticada, o sigui, des de l'àrea privada. Només això. Sí, perfecte. No, no, bueno, clar, és que ara faig un incís també, és que aquí està un gran valor, és a dir, quan totes aquestes eines de la FUE s'imbrinquen entre elles, és quan realment, bueno, és quan més facilitats donarem encara, d'acord? I que hem estat molts anys muntant-la, la FUE. Quan teníem una part d'una cosa, una part d'una altra, i sempre ens acabava de faltar lligar-ho. I ara, per fi, ja ho tenim tot lligat i funcionant, i és quan realment es podrà desplegar tot el potencial de tota la feina que han fet els anys anteriors. Sí, molt bé. Bé, ara repassem, no sé com anem de temps, he dit quina hora, no sé quina hora és. Doncs mira, són les 10 i 9, et queden 20 Ah, minuts. bueno. Vale, no. A veure, ara repassem ràpid com és una sessió de cerca. Les sessions de cerca tenen aquesta estructura que veieu aquí, pas 1, pas 2, pas 3, pas 4, pas 5, i aleshores la primera dada que l'empresa dona és la dada de l'activitat. Quina activitat vols fer? Però, òbviament, la dona codificada, perquè la codificació és el que ens permet posar-li i poder identificar tots de la mateixa manera les activitats. Òbviament, la codificació que utilitzem és la classificació catalana, que és clavada que la nacional, però la CECAE, d'acord? Això d'aquí, amb l'experiència que jo tinc, tractant amb les unitats que realment ja treballen amb cerca guiada, és una, no d'una dificultat, dificultat no, però és una novetat. I com a novetat, òbviament, doncs té la dificultat de que l'has de treballar i l'has d'adoptar i l'has d'introduir. La CECAE no sempre respon a les nostres estructures normatives. Aquesta és la dificultat, ¿vale? No encaixa. La normativa sanitària la tenim molt ben mapamadeta, però totes les activitats susceptibles doncs estan disperses entre famílies, subfamílies, codis i subcodis. I això podríem anar fent amb tot. Amb tot. Però bueno, la veritat és que ja hi ha unitats, eh? Ja hi ha unitats o ens que treballen amb CECAE. Per exemple, l'Agència de Residus de Catalunya treballa amb CECAES. Demana el CECAE com una dada d'identificació quan ha de començar també a relacionar-se amb alguna empresa i, clar, per exemple, això a nosaltres ens ha facilitat molt el coneixement de lo que de a qui va dirigit aquest tràmit. Però bé, bueno, en qualsevol cas, la primera dada que fem donar és l'activitat econòmica. Tenim una facilitat que més enllà de lo que diguin o les descripcions dels codis CECAE, podem treballar amb sinònims. Sinònims que les unitats decidiu i ens suggeriu i ens dieu que configurem quan configurem els vostres tràmits. Està poc usat, realment, però és una facilitat que li hem de donar molt més joc. A partir d'aquí, bueno, el CECAE és un codi que hi ha molts suports a la cerca per identificar-lo. El municipi. Un altre aspecte és el municipi. Aquí, com hem dit, molts aspectes territorials o de municipalització de la cerca i de les obligacions encara no estan implementats a la cerca. Un era aquell que hem dit, els usos que cada municipi té el seu pla urbanístic i són diferents. Altre aspecte que no està incorporat i que aquest és més immediat d'incorporar, que ens ho estem plantejant, és quan hi ha administracions actuants que no som ni departaments, ni ajuntaments, ni ajuntaments, que són
ens, per exemple, amb el món de l'aigua. Hi ha les administracions actuants, que són supramunicipals, i que tampoc no tenen ni a veure amb el lloc on està la instal·lació, sinó a on captes l'aigua, a on aboques l'aigua. Tot aquest joc de territorialització encara no està introduït, però a veure, és una de les coses que hem de, una de les millores que hem d'introduir. Però aquesta part de la cerca ens donarà tot aquest joc. Per tant, hem de demanar a on fa vostè la seva activitat. Després ve la part d'accions. Ara l'acció aquí és simplement és iniciar l'activitat, perquè ens hem concentrat, perquè tenim aquell mandat normatiu de posar totes les d'inici d'activitat. Això, quan estigui la cerca desenvolupada, aquí hi haurà inici d'activitat, modificacions, hi haurà tràmits, recurrències, no sé què hi haurà, ara ho estic improvisant, però hi haurà tots els moments del cicle de vida que identificarem i que siguin necessaris perquè ens diguin qui fa la cerca, d'acord? Aquí en la part de finançament, ja ho veurem després, aquí les accions tenen una diferència. Aquí, més que accions, estem orientats ja més directament al que necessites. Vols crèdits, vols ajuts, vols ICFs... Bueno, ja ho veurem. Una mica després veurem una pinzellada. Després ve el bloc de preguntes. Bueno, aquesta és la part a on demanem que ens identifiquin, ens caracteritzin i ens dimensionin amb totes les variables habides i per haver, l'activitat que van a fer. Primer, perdoneu, primer, de quina manera, amb quina persona jurídica, amb quin tipus d'empresa faran l'activitat i després, bueno, tot un reguitzell de preguntes referents a la Constitució, referents a les instal·lacions, quines màquines tindràs, quines instal·lacions tindràs, quin tipus de centre... Bueno, hi ha tota una sèrie de preguntes. Aquestes preguntes, bueno, després quan parlem de configuració ja ho diré. Bueno, després hi ha preguntes de magnitud, que aquí us ho hem simplificat, eh? Clar, com més sofisticades i més complexes són les activitats, òbviament, amb concordança, les obligacions necessiten de més paràmetres i les preguntes. Per això us deia, les cerques guiades, tampoc davant d'activitats complexes, ens hem de pensar que s'han de contestar amb les mans a la butxaca, que dic jo. Perquè algú que vol tirar endavant una activitat complexa ha de tenir parametritzades moltes coses. I, per tant, tot i que pugui semblar que fem preguntes que no sempre són senzilles, són necessàries i les empreses les saben en aquest moment. Allò que hem dit abans, l'empresa té molts passos recorreguts, ja, perquè si no, no aniríem bé. Les empreses no farien d'empreses. Per tant, aquí us posem un esquema senzill, tampoc no volem espantar, però realment hi ha exemples, i ara que ja hem anat completant molt i molt tots els trams d'inici, doncs que les preguntes no són senzilles. Vale. I després hi ha tot un pack que està avui per avui, està desagregat, que fa referència a aquelles preguntes que calgui fer per orientar o per determinar la taxa, vale? Que les tenim amb una altra tipologia de preguntes. Després del bloc de preguntes ja ve el bloc de resultats, vale? Llavors, els resultats, el primer resultat que tens és aquest resultat presentat en pantalla, que a través de la impressió el que et fa és generar un PDF. Quan tu fas imprimir, directament et genera el PDF d'aquesta sessió, i que clic a Judit, veieu que aquí hi ha l'identificador. Aquest és l'identificador que, si has fet una cerca anònima o no loginat, te'l guardes i sempre podràs recuperar els resultats. Els resultats es presenten de maneres diferents i en principi, contenen allò que hem dit, contenen una relació, una correlació, que és el que hi ha aquí de tràmits, de tots els tràmits que s'han de... que s'han de... que tens l'obligació de fer. Desplegant cada un d'aquests tràmits, tens els enllaços corresponents al tràmit, a formularis... Això és configurable, eh? Això és configurable. Per tant, a on els portem? Bé, òbviament els portem a la fitxa, però si els portem al tràmit, si els portem a la modalitat, tot això és configurable i, òbviament, els hem de portar al lloc més precís i determinat possible perquè facin la sol·licitud que els estem dient que han de fer. Vale? Passes, Judit, sisplau. En qualsevol, els resultats també incorporen un resum de les dades inicials que tu has aportat, que bàsicament és l'activitat i el municipi, i les preguntes que has contestat. Per tant, això, en els resultats, sempre tens el recordatori de dir, hosti, jo què sé, hosti, em toca fer incendis, hosti, que raro, si no sé què. Què has contestat? Pot ser que t'hagis equivocat, pot ser que...
Doncs sempre tens la traça de lo que has indicat. Passes, Judit, si et plau. Passes. Vale. Una altra vista és, que es veu aquí, és l'accés als tràmits de forma diagramada. Aquest diagrama conté els mateixos ítems que la llista anterior, però la presentació és jerarquitzada, simplement per ordre de seqüència. Hi ha tràmits que els has de fer primer que d'altres, hi ha tràmits que els pots fer en paral·lel, bueno, hi ha tot un joc de jerarquia temporal, eh? És jerarquia temporal aquí, eh? Per tant, en aquest cas d'aquest exemple, tu has dit que t'has de constituir com un autònom, doncs el primer que has de fer és constituir-te, perquè si no, no tindràs NIF, no podràs fer res més. Et suggerim, en aquest cas, suggerim que demanis la classificació. Bueno, és igual, hi ha tota la jerarquia orientada de tràmits. Aquesta jerarquia serà molt útil també per allò que us deia la Judit d'ajudar-te en l'abans dels tràmits. Perquè si tu has fet una cerca loginada, tenim identificat que la Olga Tomàs ha fet una cerca perquè vol fer d'electricista i no sé què, i sabrem que has fet la sol·licitud primera, que ja ho tens fet i estàs allà parat, no fa res més, i sabem que ja se t'ha resolt aquest, has d'emprendre un altre tràmit, et recordarem. Escolta, Olga, ja t'hem resolt, ja t'hem donat la classificació d'activitats. Recorda que quan vulguis pots fer l'altre tràmit. Bueno, des d'aquí, des de la part jeràrquica, també pots accedir al formulari i més informació, que és l'aspecte de la fitxa del tràmit que cap on els vulguem portar. D'acord? Bueno, i per descomptat, tens de cada cosa les taxes. Vale? Allò que dèiem, preguntes contestades. Tens la traça de tot el que has contestat. De totes les preguntes, per exemple, aquí hem dit que no tenim zero treballadors. Bueno, clar, zero treballadors vol dir que fas una activitat sense treballadors, ets un autònom que només ets tu. Vale, és possible, eh? Però, clar, igual resulta que t'has despistat i perquè cada magnitud, cada pregunta de magnitud, òbviament, hi ha una forquilla de valors permesa. Totes aquelles magnituds que poden ser zero, òbviament, són zero, poden ser zero per tothom. Per tant, la cerca no et diu res si has posat zero. Vale? Bueno, tot això són detalls de l'operativa de la cerca. I després allò que dèiem del dossier. El dossier, el PDF que es genera, també et dona tota la mateixa informació que hem dit ara, però te la presenta, doncs, en un format PDF. Amb aquest PDF també hi ha els links, també hi ha tots els enllaços que haguem configurat quan configurem la cerca. D'acord? Vale. En quin punt estem ara de la cerca? Bueno, ja hem dit que teníem un mandat legal de posar tots els tràmits d'inici. Els tenim tots posats. Tenim millores pendents, però jo ara aquí afegeixo una cosa que no he posat en la diapositiva, que és la millora contínua. No pendent, però sí contínua. Quan hem posat tots els tràmits, hem fet una prova de foc a la cerca guiada. Hem fet la prova de la convivència, la prova de la cohesió de tot plegat. I aquesta prova provoca que et plantegis de millorar moltes coses. Doncs estamos Et en el queden 10 camí. minuts, Olga. Vale. Hem d'afegir tots els tràmits d'activitat econòmica de tots els cicles, hem d'incorporar dels ajuntaments i hem d'ampliar i reblar el clau amb el tema de les taxes. Fem una pinzellada ràpida a tot això com es fa. Doncs tot això d'aquí es Sí, configura. a més, hi ha hagut una pregunta de quina Disculpa, arquitectura hi... doncs sempre fem pregunta, fem, doncs, si et No, sembla, no, Judit. que va lligat amb això que vas explicar ara, que Perfecte, el Roger perfecte, vinga, doncs. Baterista es Vale, preguntava quina doncs arquitectura disculpeu. hi ha al Vale. darrere d'aquests cercadors. Vale. Doncs, òbviament, a darrere del segrador hi ha una eina tecnològica que administra regles i que se'n diu motor de regles, que moltes empreses fan servir amb altres finalitats també. Hi ha tecnologia respecte a això. Aquesta eina tecnològica és un motor que administra regles. Per cada tràmit es defineixen preguntes, possibles respostes i els CKEs vinculats o susceptibles de que se'ls hi apliqui aquesta obligació o tràmit. A partir d'aquests CKEs que l'usuari selecciona, el motor relaciona, busca tots els tràmits susceptibles, fa les preguntes i defineix l'ordre de les preguntes, defineix l'empaquetament per tipologies i segons les respostes, s'activen o no s'activen els tràmits, o s'activen unes modalitats o unes altres modalitats d'un tràmit. Bueno, el que deia, en base a les respostes es descarten els tràmits que en un principi podien ser candidats i o no, o s'activen, d'acord? Aquesta configuració passa pa, o sigui, és un motor de regles que s'ha d'administrar. Per administrar-ho,
els que gestionem la cerca guiada, que és la OGE, i les unitats que són les titulars o les que governen els tràmits, hem de tenir una sistemàtica de pas d'informació i de dades. Aleshores, que això bàsicament, això ja tots ho coneixeu, perquè són les típiques fitxes de tràmit de quan un tràmit s'ha de posar a canal l'empresa, ¿vale? Aquí, doncs, òbviament, identificar els tràmits, la part dels sinònims, que és molt important, i la part dels CKEs. És bàsic. La cerca necessita saber el conjunt. Nosaltres també us hi ajudem, en el món CKE, per entendre-mos. Això és una informació que es dona i que nosaltres utilitzem per configurar el tràmit. Hi ha una segona part de la informació, passa, Judit, si et plau, que va referida, doncs, això, a les regles. A les regles. A partir d'aquí, Perdó. quan la unitat que teniu tràmits, aneu a decidir amb a quines activitats pot aplicar i en aquestes activitats quan aplica, quan no aplica, de què depèn i quines interrelacions, ens heu de proporcionar la lògica que hi ha al darrere. I nosaltres l'admetem en qualsevol format, verbose, gràfics, preguntes-respostes, qualsevol format, qualsevol format i manera. Nosaltres què hem d'acabar fent? Passa, Judit. Nosaltres hem d'acabar fent diagrames. Si passes diagrames com aquest, de lògica. I aquests diagrames els fem per cada tràmit, que són els que realment t'asseguren el tret, i després fem uns diagrames, que això vosaltres ja és cosa nostra, d'entorn que poden abastar N tràmits, perquè hem de vigilar allò que dèiem abans de la consistència. És a dir, que si a mi per incendis em fan preguntar si la meva alçada d'evacuació té més de 15 metres o quants metres té i el tall serà 15, i pels plans d'autoprotecció em fan preguntar si l'alçada és 28, clar, si jo configuro tràmit a tràmit, diré tràmit 28, tràmit... No, tot això al final ho he d'harmonitzar. Primer, no li he de preguntar si la teva alçada és superior a 15, li he de preguntar, dona'm l'alçada, si et plau, que jo ja veuré què en faig d'aquesta alçada. I a més, t'ho vaig de preguntar de manera consistent, he d'evitar redundàncies, he de fer que tot sigui coherent i fàcil, dintre de la complexitat, fàcil. És a dir, les complexitats també admeten una versió fàcil, d'acord? Doncs nosaltres hem d'acabar fent això, i ho acabem fent, eh? La veritat és que quan fem això i us ho retornem, bueno, jo penso que això us pot anar bé, també. Això us pot anar bé. Vaja, a mi em va bé fer-ho, eh? Va bé per conèixer-vos a vosaltres, em va molt bé fer-ho. És més, si no faig això, no sé de què m'esteu parlant, d'acord? Vale, doncs una mica la pregunta aquesta de què hi ha al darrere, dona una altra informació. En quant a eina tecnològica, amb el que deia la Judit, que fa molts i molts anys que s'està treballant amb això, quan no tenia cap vessant normativa ni res, clar, el motor de regles actual, l'eina, bueno, com tota la vida es fa una mica vellet. I realment en algun moment s'haurà de migrar, s'haurà d'entomar una transformació tecnològica, com tot també. Però bueno, però ha donat prou de si i és una eina, ara no ho sé dir, és igual, no importa el fabricant ni res, no importa, però sí, hi ha una eina al darrere que administra regles, d'acord? I que també pel que m'han dit, hi ha empreses que administren regles similars, per exemple, les companyies de seguros, però en els seus back office, eh? També tenen eines similars amb aquesta. Per tant, això que estem fent és una cosa, bueno, doncs no és cap cosa estranya, eh? Bueno, que Pregunta. sobretot una de les gràcies que té l'eina de cerca guiada és que ho administrem nosaltres, s'administra des de l'Oficina de Gestió Empresarial, no necessitem anar amb un proveïdor perquè ens ho faci, o sigui, és la Olga i el seu equip que estan amb els Excels i es pot actualitzar de forma molt, molt àgil. Vale, Mira, aquí hi ha una altra Ah, pregunta. doncs digues, digues, Judit, digues. El diagrama el fem el propi departament. És una de les passes que teniu al formulari per fer la cerca guiada. Com, disculpa, el diagrama? Diuen, el diagrama el fem el propi departament. És una de les passes que teniu al Sí. formulari per fer la cerca guiada. Sí, no, no, i tant. O sigui, els diagrames, qui millor esteu en disposició de fer-los són vosaltres, però quan no els tenim, els fabriquem. I hi ha molta informació que no tenia diagrama, sí, perquè aquí penseu que tu poses un tràmit a la cerca guiada i el poses verge immaculat, però tota la vida està en transformació. Aleshores, tot això, entre cometes, ho has de putinejar perquè hi ha canvis, ho has de canviar perquè veus que plantejant-ho d'una altra manera és tot molt més coherent. Clar, per tant, aquests diagrames tenen també un minut zero i després tenen una vida. Nosaltres,
També els utilitzem. No, no, nosaltres si ens els doneu fets, perfecte, perfecte. Però com que també ens trobem que, a veure, una mica és el mateix que les empreses, que tenen la seva feina i no es volen dedicar a la tramitació. Vosaltres també teniu la vostra feina, que és aquella funció que hem dit abans que és superessencial. Clar, a mi personalment no m'importa també arremangar-me a fer diagrames, eh? Però, evidentment, la seqüència lògica és que els diagrames els fan les unitats, qui sou, qui millor sabeu, coneixeu l'obligació i el que hi ha al darrere, i nosaltres, òbviament, ho configurem, com diu la Judit, d'acord? També us he de dir, hi ha un aspecte aquí que no he posat negre sobre blanc, que és la paraula proves. Al completar tots els tràmits, al tenir-los ja tots en el bombo, nosaltres ara hem començat a fer proves, proves de coherència, proves d'acoplament entre una cosa i una altra. Vull dir, aquí també penso que els que millor disposats esteu a fer proves sou vosaltres. Perquè jo, per exemple, a mi com m'agradaria fer proves de cerca guiada? A mi m'agradaria conèixer el final de la pel·lícula, saber amb una empresa que ha començat una activitat, que ja ho ha fet, i tot el que ha hagut de fer, tenir les seues dades de veritat, posar-les a la cerca i a veure què passa. Enteneu? Perquè això són dades reals i sí que podem fer cerques, diguem-ne, atinades, però la realitat del que hi ha al darrere de cada instal·lació, de les seues característiques i conjuminar-ho amb les normatives, només ho sabeu vosaltres, sou vosaltres els que ho sabeu. D'acord? Però bueno, ara estem en fase proves també. Proves, no proves de si aquest tràmit funciona o no, que això també, això sempre també, sempre podeu veure algo que no va i ens ho podeu dir, sinó proves com proves de càrrega, no són de càrrega en aquest cas, però sí de càrrega en quant a consistència, en quant a que tenim 355 tràmits a la cerca guiada. ¿Vale? Aquí havia posat un parell de transparències dels resultats o de la lògica del servei de finançament, pensant que realment potser la pinzellada s'havia concentrat molt en els tràmits. Aleshores, bueno, ja us deia que hi ha moltes similituds, però, evidentment, el tipus de pregunta, així com amb els tràmits és la teua activitat i tots els elements relacionats, doncs aquí són recursos. Aquí et fem preguntes de caracterització, però bàsicament et preguntem per què necessites els recursos, quins recursos necessites, quins recursos hi posaràs tu, quina inversió faràs, i després fem totes les preguntes també assimilables a les de tràmit, depenent dels requisits de cada ajut, necessiti conèixer cada ajut. Per exemple, aquí, Operatiu a Catalunya, òbviament, si hi ha una línia d'ajut o de subvencions, o hi ha un aval, o hi ha un crèdit que has de tenir forçosament, doncs, bueno, et preguntem si el tens, òbviament. Vale? Vale. Doncs no sé com estem de temps, Judit. Ja estem. M'ha Vale. arribat a des de 10:30 en punt. La veritat és que us he de dir que això de fer una sessió i no veure a ningú, a mi em va inquietar molt quan m'ho van proposar, però bé, bé, és així, és així. Per tant, si teniu interès, taller, si teniu interès, si necessiteu o si Sí. voleu aprofundir, bueno, hi ha l'altre format que us he comentat al principi, d'acord? Sí, que això us volíem dir, que aquesta era una sessió pensada així com molt d'àmplia difusió. Estem preparant ara el programa pel segon semestre per l'escola i segurament pues, això es podrà fer un taller més específic, no, Olga? Sí, clar, això, perquè a veure, inclús la gent, per exemple, hi ha gent que va fer aquest taller l'any passat, però això té fases, és a dir, hi ha un format de taller, per exemple, amb les persones que ja fa dies que s'hi remenen, que és factible i té sentit, és a dir, aprofundir, compartir les oportunitats de millora, clar, tot això és una retroalimentació constant entre vosaltres i nosaltres. Saps allò que diu? M'estic formant treballant, és a dir, la millor formació és la formant treballant, perquè és la millor, vaja, diuen, diuen.